Trobo a faltar el Fèlix. Tenia moments que era un poc a solta, però a la Laia i a mi ens estimava molt. Me agradava fer de germà gran. Em moro de ganes per tornar a Londres. Si pogués, me n'aniria avui mateix. Em fas enveja. Aquest temps també me'l vaig perdre. Com gairebé tot. És un curs de guions, oi? Hi deu haver gent de tot arreu. Sí, si la classe sembla l'ONU. Som tots de colors diferents. I no hi ha cap noi interessant de tot aquest mostrari? No ho sé, no m'hi he fixat. Vinga, va, segur que hi ha algun alemany que et va al darrere. Que no. Perdona, ho he dit per dir. Bé, no. Perdona'm tu. Però és que... és que a mi no m'agraden gaire els nois. Tens raó, a la llarga tots són uns ploms. Vull dir que no m'agraden en general. Ah, no? I què? T'agraden les noies? Sí. Mariona, perdona, no m'havia passat pel cap que tu. Estic cansada d'amagar-ho. Tieta, jo amb tu tinc molta confiança i sé que em pots escoltar sense escandalitzar-te. Esclar que no m'escandalitzo. Però... puc fer-te una pregunta? Sí, esclar. Has tingut relacions... vull dir, has fet l'amor amb noies? No. I amb nois? Tampoc. Així com pots estar-ne tan segura? Perquè ho sé. Sé el que sento quan miro una noia i el que sento quan miro un noi. És des de sempre, però no m'havia atrevit a admetre-ho. Abans em sentia confusa en molts aspectes, però ara és diferent. Estic enamorada d'una noia i ho tinc molt clar. Quan la veig em venen unes ganes boges d'abraçar-la, de menjar-me-la a petons, de dir-li que l'estimo. No havia sentit res així per ningú. I li has dit a ella? Sí. No ho havia de fer. Però no me'n podia estar. Ja pots imaginar-te quin és el problema. No li agraden les noies. M'ha costat molt acceptar-me. Però després d'això, no m'importa si els altres m'accepten o no. I esclar que no. No t'has d'avergonyir mai dels teus desitjos, ni dels teus sentiments. Però... però a vegades els nostres sentiments poden fer mal a la persona que més estimem, saps? Pot ser que ella no vulgui el nostre amor. I aleshores... aleshores val més callar. Estimar en secret, si cal. T'ho dic per experiència. La teva experiència no té res a veure amb el que em passa a mi. Jo també he hagut d'amagar moltes vegades el que sento. I encara ho he de fer. M'ha costat molt, però... però sovint no hi ha més remei. Pot ser que sigui el que et passarà a tu. Si ella no sent el mateix que tu, com més intentis apropar-t'hi, més gran serà el rebuig. Per això cal que me'n torni com més aviat millor cap a Londres. Si em quedo a Santa Eulàlia, em tornaré boja. No m'has preguntat qui és aquesta persona que estimo. T'ho he de preguntar. Mariona, malgrat tot el que t'he dit, et felicito. De debò, i t'admiro. T'admiro per dir el que sents en veu alta. Ets una dona valenta. Sí. Doncs sí, avui me'n vaig a Londres. Cada cop viatges més. Sembla que no hi estiguis a gust, aquí. Que fugis. Potser sí. És per la Marçal, oi? No, no és per ell. És per la Inés. Què passa? Si us heu tornat a barallar? No m'estranya. Té un caràcter. No m'entens. No ens hem barallat. L'estimo. Un moment, què vols dir que l'estimes? No em miris amb aquesta cara. Sí, l'estimo. De la mateixa manera que tu estimes l'Elisenda.
deixes. No és cap broma, oi? Tu què et sembla? Vaja, mai no hagués pensat que tu... No t'amoïnis, fins fa poc no ho sabia ningú. Ni tan sols jo. Però no ho acabo d'entendre si fa uns mesos et vas encaparrar que me la lligués. Sí, d'alguna manera el fet que siguis el meu germà bessó em fa sentir més pròxim a tu que a cap altra persona. No ho sé, suposo que projectava amb tu tots els meus desitjos. Era una manera d'estimar-la a través teu. Una idea estúpida, esclar. No. No et pensis que estic escandalitzat, eh? No sóc tan cretí. Però, noia, no... No sé què dir-te. Ella... Ella també... No, ella no m'estima. Vull dir que no m'estima de la mateixa manera. Mariana... Si puc ajudar-te en qualsevol cosa, el que sigui. Ja ho fas. Però em sembla que no ets tu la persona més indicada per animar-me. Fas una cara? Ja, m'he barallat amb el pare. Vol que ocupi el lloc del Fèlix? Li he dit que no, naturalment, però... I a més, saps què? Diu que passi del meu sogre. Però si ell tenia una pistola. El Maurici no va fer res, Mariona. La policia m'ha fet preguntar sobre el Marçal. Potser era sospita amb ell. Tornem-hi. El Marçal també és innocent. Ho dius d'una manera com si en tinguessis la seguretat absoluta? Esclar. Què vols dir? No t'entenc. Mariona, val més així. Escolta, jo he estat sincera amb tu. Explica'm el que penses. Mariona, tu m'has parlat d'amor. El que jo t'explicaria et faria encara molt més mal. Una cosa que més val que no sàpigues, ni tu ni cap altra persona. Sisplau, no em facis més preguntes si refia't de mi, eh? Me'n refio. Però si necessites explicar-ho a algú, recorda que sóc la primera de la llista. Hola. No t'esperava. Puc passar? Sí. La Dani ja li veu. Volia parlar amb tu abans d'anar-te'n a Londres. Què estàs llegint? Virginia Woolf. Una dona molt especial. Tinc el cap com un timbal, Mariona. Després del que em vas dir, em sentia com si hagués estat enfilada 3 dies a un carrusel. No sabia on era el nord i el sud, de veritat. Em vas deixar molt desconcertada. I què penses ara? Vull que continuem amigues. No. No puc sofrir la Pietat. No és això, Mariona. Jo també t'estimo, ja ho saps. Però no com jo vull que m'estimis, Inés. Jo et desitjo. No puc actuar com si encara només fossis la meva millor amiga. Quan et tinc al davant, només tinc ganes d'abraçar-te, de besar-te. No puc actuar com si fossis una bona amiga i prou. Per mi seria un infern. No tinc res clar. M'agradaria deixar passar el temps i veure què passa. No t'hi esforcis. Si t'agraden els tios. I jo no tinc ganes de veure com t'enamores d'una altra. Te'n recordes d'aquell poema de François Villon que ens agradava tant? Moro de set... A la vora de la font. Doncs així em sentiria. No, Inés, deixa'm marxar perquè si no serà molt dur per totes dues. Val més que ho deixem córrer i oblidis tot el que et vaig dir. Potser més endavant podrem ser bones amigues, però ara... Ara no és el que necessito. I jo què? Què vols dir?
He de perdre't només perquè tens por dels teus sentiments. No, Mariona. No vull que marxis. No sé si el que sento és el mateix que tu sents per mi, però... intueixo que sí. M'entens? Intueixo que sí. Jo també tinc ganes d'abraçar-te. I si te n'anessis, seria com perdre una part de mi.